Com ja és tradició per aquestes dates, la Masia de Castelló s'omple de vida amb el pessebre dels estels. Enguany, amb la novetat dels dos passis d'accés, un a les 6 de la tarda i l'altre a les 7. Un fet que ha resultat tot un èxit, ja que la primera representació, de diumenge 22, hi van assistir més de 1.200 persones. La pluja i el vent van acompanyar la jornada, però això no va frenar les ganes del públic de viure en primera persona l'experiència. I és que el pessebre dels estels és un projecte que segueix endavant gràcies a la col·laboració de la Masia Castelló. De fet, és una de les associacions nominades pels imprescindibles 2019. Les properes representacions tindran lloc els dies 28 i 29 de desembre. Els interessats poden adquirir les entrades a guixeta o bé via online al seu lloc web.